Deessa, 1928, obra de Josep Dunyach. Escultura en pedra de Montjuïc, obra de Josep Dunyach. Aquesta escultura formava part d'un grup de 8 que havien d'envellir la plaça Catalunya, però degut a una onada de puritanisme van haver de ser retirades i van ser instal·lades al parc de la Ciutadella, entre l'edifici del Parlament i el llac. L'any 2011, la deessa de Josep Dunyach va ser traslladada al seu actual emplaçament i col·locada entre el monument a l'exposició de 1888 i l'escultura La nit. Escultura en piedra de Montjuïc, obra de Josep Dunyach. Esta escultura formaba parte de un grupo de 8 que tenían que embellecer la Plaza Cataluña, pero debido a una ola de puritanismo, tuvieron que ser retiradas y fueron instaladas en el parque de la Ciutadella, entre el edificio del Parlament y el lago. En el año 2011, la diosa de Josep Dunyach fue trasladada a su actual emplazamiento y colocada entre el monumento de la exposición de 1888 y la escultura La noche. Si vols estar al dia dels meus vídeos sobre Barcelona, subscriu-te al canal Baxiro News i comparteix-los a la xarxa. Si quieres estar al dia de mis vídeos sobre Barcelona, suscríbete al canal Baxiro News y compártelos en la red.